Hola, benvinguts. Tarragona se suma un any més a l'homenatge anual al president Lluís Companys, assassinat pel règim franquista 77 anys després, en un moment complex per les relacions entre Catalunya i Espanya. I així es va evidenciar ahir a la ciutat en un acte marcat pels xiulets del PSC i la girada d'esquena del públic als socialistes quan col·locaven flors als peus del monument. Gest en suport de les entitats sobiranistes en resposta al rebuig del PSOE al Congrés dels Diputats a la l'anul·lació del judici a Companys i perquè la setmana passada van manifestar-se amb feixistes per la unitat d'Espanya, també pel seu suport a la suposada aplicació de l'article 155 de la Constitució. Girada d'esquena també durant l'ofrena floral de l'Ajuntament de Tarragona. De seguida veurem aquest i d'altres actes del territori. En record a Lluís Companys en una setmana que arrenca també amb aquests titulars. L'Ajuntament de Vilaseca ha doblat aquest any la partida de manteniment de les escoles amb millores a la majoria de centres d'infantil i primària en aules, accessos i zones de jocs. En total s'han invertit més de 300.000 euros a les actuacions per consolidar els equipaments educatius. Prop de 800.000 euros sumant la resta de partides d'ensenyament. El Camp de Tarragona ha reciclat durant el 2016 352.000 tones de residus, el 28% de les escombraries generades per sota de la mitjana catalana. L'Agència de Residus impulsa una nova llei basada en la implementació d'un model individualitzat de gestió que penalitzi econòmicament les llars que no separin la brossa. Més de 13.000 visitants, xifra rècord durant el primer cap de setmana de Clicània a Montblanc, coincidint amb el Pont del Pilar. Xifra que assoleix la quantitat de visitants dels dos caps de setmana de l'any passat, quan encara queden dues jornades, dissabte i diumenge vinent, per cloure aquest festival dedicat al món dels clics. Històric Nàstic, que per primer cop marca 5 gols com a visitant, i el futbol professional. L'1-5 a Còrdoba treu l'equip de la zona de descens. Mala sort, en canvi, la d'Omar Perdomo, que s'ha trencat el peroné i serà baixa uns 3 mesos. Dilluns 16 d'octubre del 2017, així comencem la setmana. Aquests són els principals titulars d'avui. Amb què arrenquem el Notícies 12? Sigueu benvinguts. Ahir diumenge va fer 77 anys de l'afusellament del president Lluís Companys i, com és tradició, es van fer ofrenes florals en molts indrets on hi ha algun monument en record a Companys. A Tarragona aquesta ofrena va estar marcada ahir per la xiulada i la girada d'esquenes que el públic va fer al PSC quan posaven les flors sota el monument. Una desena de partits i entitats van participar a l'ofrena floral en record al president de la Generalitat, Lluís Companys, l'únic president democràtic assassinat pel feixisme a Europa. Una entrega de flors que va estar marcada per la xiulada i girada d'esquena que el públic assistent va fer al PSC quan dipositaven les flors sota el monument de l'expresident. Estan en el seu dret, estem en una democràcia i, per tant, tenen tot el dret del món a fer-ho. Ara, dol una mica, tampoc ho negaré, però el que no permetrem és que ens expulsin d'espais que també són nostres, com és la lluita antifranquista i la lluita antifeixista, en la que el socialisme va tenir una part molt important. Les entitats sobiranistes van defensar aquest gest perquè els socialistes van votar en contra el Congrés de l'anul·lació del judici de Companys, també perquè consideren que la setmana passada van manifestar-se juntament amb feixistes per la unitat d'Espanya i, a banda, perquè creuen que el PSC ajudarà el govern central a activar l'article 155. La seva presència aquí és un acte d'hipocresia, de cinisme en majúscules, i entenc que això és el que els deuen entendre per alta política, però sincerament els ciutadans això no ho entenem. És d'una hipocresia i un cinisme fora de límits. El públic també es va girar d'esquenes quan va ser el torn de l'Ajuntament de Tarragona, però en aquest cas sense xiulada. Una ofrena floral que va començar amb la lectura d'un manifest que va recordar la història de l'expresident i que va finalitzar amb el Camp dels Segadors, un acte on hi va participar més d'un centenar de persones, entre elles representants de diversos partits polítics.
I a Valls també es va fer una ofrena floral al moviment, al monument dedicat a Lluís Companys, al barri del Fornàs. Esquerra Republicana va recordar la figura de l'expresident un any més. Enguany hi han assistit, de fet, més públic que mai, un centenar de persones a causa del moment polític que viu el país. Durant l'acte es va fer una crida a la unitat i a la confiança pel que pugui passar aquests dies. I també es va llegir un manifest, un acte que va acabar amb el cant dels segadors. No només en ell, sinó en totes les persones que al llarg de tota la nostra història han lluitat. Molts hi han perdut la vida, altres han perdut moltes coses, molts han perdut il·lusions, molts han perdut estatus, situacions de relacions per arribar on som. I si avui estem aquí és gràcies a tots aquests gegants de la història que ens han portat com a país a les seves espatlles i ens han fet arribar fins aquí. No? Bé, doncs precisament el context polític actual ha influït, segons l'organització, en el nombre d'inscripcions al seminari Marca Ciutat i en el programa previst de ponents. Per això han decidit ajornar la trobada prevista per aquest cap de setmana. El seminari Marca Ciutat és el de referència en màrqueting i comunicació de ciutats i destinacions. Les tres darreres edicions s'han celebrat a Tarragona i la intenció de l'organització és que la trobada continuï fent-se a aquesta ciutat. De moment no hi ha nova data per la propera edició. L'Ajuntament de Vila-seca ha invertit aquest any més del doble al manteniment i millora dels centres educatius del municipi d'infantil i primària per tal de consolidar el mapa escolar d'infraestructures educatives. En concret, més de 300.000 euros invertits que, sumats a la resta de partides educatives, s'apropen enguany als 800.000 euros. L'escola Calípolis de la Pineda és un dels centres educatius del municipi de Vila-seca que han sofert millores importants aquest estiu, en concret la reconversió de tres antigues aules en quatre noves classes més petites i adaptades als grups de desdoblament. En aquesta escola s'han invertit 25.000 euros dins la partida extraordinària d'aquest any per renovar els accessos, lavabos o àrees de jocs de les escoles d'infantil i primària de Vila-seca. La primera declaració d'intencions és aquesta xifra, que marca doncs, un volum important del pressupost municipal destinat a l'ensenyament de qualitat, però això s'ha de llegir amb aquest univers de geografia humana que tenim a Vila-seca i que és el que doncs, explica o motiva aquest gran esforç. Cada any l'Ajuntament de Vila-seca inverteix d'ordinari prop de 150.000 euros al manteniment de les escoles, a les quals enguany s'afegeix la partida extraordinària de 162.000 euros. Amb aquesta inversió, el consistori preveu consolidar el mapa escolar del municipi. Doncs que es consolidi una marca, això que tant de moda està de parlar de marques de qualitat, en parlem en turisme, en parlem en urbanisme, en parlem en espais públics, com no hem de parlar de marques de qualitat en ensenyament públic. Per tant, que quan les escoles fan jornades de portes obertes perquè els pares i mares ho vegin i que vegin com estan els nostres centres, que independentment del pas del temps, aquestes escoles estiguin en unes òptimes condicions per l'activitat docent. El consistori també reparteix 117.000 euros en subvencions, 80.000 a les activitats d'ensenyament i 222.000 euros a les llars d'infants. El transport escolar costa de l'Ajuntament 50.000 euros. I a Tarragona, unes obres que s'estan realitzant són les de la construcció de la passarel·la que unirà el centre de la ciutat amb el passeig marítim i la zona del port. S'està col·locant el tram 5 de l'estructura i per fer-ho s'haurà de tallar el vial Bryan. Les restriccions de trànsit començaran demà i s'allargaran durant tota la setmana. Durant aquests dies, en concret, es col·locarà la part de la passarel·la que anirà des del tram central, ja instal·lat sobre les vies del tren, fins a l'estació de ferrocarril. Es preveu que diumenge les tasques hagin acabat i el vial es pugui tornar a obrir al trànsit. Noves dades de reciclatge al Camp de Tarragona durant el 2016. La recollida selectiva ha suposat el 28% de les escombraries recollides, per sota, això sí, de la mitjana catalana. Per augmentar la taxa de reciclatge, la futura llei de residus que prepara el govern preveu, entre d'altres, penalitzacions individuals per les llars que no reciclin.
L'Agència de Residus de Catalunya incentiva la creació d'una nova llei de residus basada en la implementació d'un model individualitzat de gestió que penalitzi econòmicament les llars que no separin la brossa i afavoreixi les que reciclen. El director de l'Agència de Residus ha valorat aquesta possibilitat per poder ajustar els nivells de reciclatge situat en un 30% a nivell català a les demandes europees que fixen que aquest nivell es situï al 50% l'any 2020. Hem de millorar molt més la recollida selectiva, hem d'atacar els grans productors, hotels, càmpings, restaurants, un territori com el nostre amb una alta presència turística a la costa i en determinats àmbits d'interior, cal fer-hi front. I també conscienciar el ciutadà que hem de reciclar molt més. Com? Molt clarament, hem d'anar a uns sistemes de recollida molt més eficients, porta a porta a contenidors intel·ligents, hem d'individualitzar la taxa. Al Camp de Tarragona, el volum de percentatge de recollida selectiva neta situa en gairebé un 28% per sota la mitjana catalana. En total s'han generat durant el 2016 352.111 tonelades de residus, una mitjana de 1,58 quilos per habitant i dia, per sobre la mitjana catalana situada en 1,36 quilos per habitant i dia. Per comarques, a diferència de l'Alt Camp, que amb una mitjana de 1,28 quilos diaris per persona de residus es situa per sota la mitjana catalana, Tarragonès i Conca de Barberà n'estan per sobre, 1,64 quilos per habitant al dia al Tarragonès i 1,46 a la Conca, que això sí, ho compensa amb una bona gestió de la recollida selectiva per sobre la mitjana catalana, igual que la comarca de l'Alt Camp. A l'altre costat, el Tarragonès, amb un 27,10% per sota la mitjana catalana, tot i tenir municipis exemplars, com Vilaseca, que situa el seu tant per cent de recollida selectiva neta en un 41,41%, o Torredembarra, amb un 31,79% per sobre la mitjana catalana. Des de l'Agència de Residus s'adverteix dels índexs baixos que registren les capitals com Tarragona i es remarca la necessitat que aquests nuclis es posin les piles en matèria de reciclatge. Amb la crisi econòmica, Repsol va invertir a les seves plantes de polietilè per invertir en nous mercats. Ara ha començat a fabricar plàstics sanitaris que després es manipulen per convertir-se, per exemple, en envasos farmacèutics o en material sanitari. La producció d'aquesta gamma ha exigit inversions per garantir els processos 100% nets requerits per la normativa del sector, ja que cal extremar la neteja i disminuir al màxim la possibilitat de contaminacions entre materials. Aquests plàstics s'exporten per tota Europa i també a països del Magreb i Sud-àfrica. Especialment la fabricació en sectors com és el sanitari, l'àrea química de Repsol ha pogut augmentar un 2,5% les seves vendes durant l'any passat, en una àrea on hi treballen unes 800 persones directament. A la química en general hi ha molts competidors si parles de fabricar matèries bàsiques. En canvi, si parles d'especialització, ja no tants. Nosaltres fa uns anys vam explicar que havíem fet un pas endavant, vam començar a fabricar uns plàstics especials, sobretot per cables d'alta tensió, i continuem en aquesta línia d'inversió i d'especialització per poder estar doncs, al cap de a dalt de tot del rànquing, que és on estem ara. Obrim plana a Castellera parlant del primer 4 de 9 sense folre carregat per la Jove de Tarragona i el segon 2 de 8 sense folre descarregat per la Joves de Valls, que feien esclatar ahir la plaça Vella del Vendrell en una diada de Santa Teresa de Màxims. Els locals revaliden la categoria de colla de 9 pisos. La plaça Vella del Vendrell va tornar a ser aquest diumenge el marc ideal per veure castells límit en una diada de Santa Teresa marcada pels dos grans castells sense forra, amb una Joves de Valls que continua la seva progressió cap a Sant Úrsula i una Jove de Tarragona que va tornar a reafirmar la seva connexió màgica amb la plaça vendrellenca. Una Jove que va completar el cercle dels grans castells sumant el seu primer castell sense forra als ja assolits de 10 i amb el Pilar. Després de descarregar el setè 5 de 9 amb forra de la temporada a la primera ronda, els del Cos del Bou van atacar el seu gran objectiu a la segona. Un 4 no sense forra que va notar des de l'inici els nervis de l'estrena, però que va tenir corda suficient per carregar-se, cedint poc després i convertint els tarragonins en la cinquena colla del món casteller, en fer l'aleta al castell total. Els de l'Eix Bordes van acusar la caiguda i les baixes que va generar i van haver de rebaixar pretensions amb el 4 no forrat a la tercera per acabar tancant la diada i gairebé la temporada amb el cinquè espadat de 8 del curs, a l'espera del que pugui passar dissabte vinent a l'Esperit.
I si la millor actuació la va fer la jove, el millor castell del dia va arribar de la mà d'unes joves de Valls, que ja d'entrada va mostrar el seu idili amb el 2 de 8 sense forra. Una bèstia indomable que els vermells van demostrar que a base de treball continuat sí que pot tenir defensa fins a la descarregada. A partir d'aquí, però, la diada dels ballencs va anar de més a menys amb un intent desmuntat de 2 de 9 emmanillat, que no va poder encaixar bé en cap moment el forra amb les manilles. Un cop descartada la gama extra, els del carrer d'en Gasó van enllestir la diada amb el 3 de 9 en forra i amb un 3 de 8 amb el pilar, que va quedar només encarregat, també amb el pilar de 7 forrat, a una setmana de la gran diada dels xiquets de Valls. La diada la van completar uns nens del Vendrell que van tornar a revalidar la categoria de colla de 9 pisos, descarregant el primer 4 de 9 en forra de la temporada ja a la primera ronda. El van acompanyar del 5 de 8 i el 2 de 8 i el pilar de 7 en forra. I un cop ha passat el Vendrell, totes les mirades es centren ja en la diada de Santa Úrsula del proper diumenge. I si la jove es descarregava divendres a l'assaig i diumenge a la plaça el 2 de 8 sense folre, la Colla Vella també va posar la directa cap a aquest gran castell, descarregant-lo en l'assaig especial d'aquest diumenge al seu local. Un assaig en què els rosats van poder continuar rodant les estructures que tenen més opcions d'entrar en el seu programa diumenge vinent, com els castells de 10 i el 4 de 9 sense folre, però també altres d'inèdits que veurem quan podrien sortir a plaça. Entre aquests destaca la prova fins a 15 del 9 de 9 amb folre, castell que podria tenir una importància cabdal en el concurs de l'any vinent. Els rosats també van continuar posant les bases d'un altre castell inèdit i que veurem si pot tenir una oportunitat encara aquesta temporada, com és el Pilar de 7 sense folre. I ara fem una ullada a alguns dels actes socials i culturals d'aquest cap de setmana al territori, començant per la nova edició del Mercat Medieval als voltants de la Catedral de Tarragona. Un centenar de parades han ofert els seus productes a visitants, locals i també gent de fora durant 4 dies. A més, hi ha hagut activitats paral·leles com cercaviles, malabars o propostes adreçades especialment per als més petits. El Mercat Medieval de Tarragona ha arribat enguany a la 23a edició. I a Salou, diversos grups de bastoners es van necessitar dissabte per celebrar la 5a trobada de balls de bastons. A la trobada es van veure diferents balls, com la picada, càrrec de formacions com Terrassa o l'Espluga de Francolí. La trobada va consistir en 2 cercaviles, una que va sortir del moll de costa i l'altra des del monument dels Pilons. El ball de bastons de Salou acabarà la seva temporada a finals d'aquest mes amb la festa major del municipi. I a Torredembarra s'ha celebrat la 8a edició de la Fira de la Cervesa Artesana. La plaça del Castell ha acollit fins a 12 productors de cervesa. Enguany s'hi han afegit 2 novetats. La primera ha estat temporal, ja que la fira va començar divendres en lloc de dissabte, com es feia en anys anteriors. La segona novetat ha estat el complement gastronòmic. Per acompanyar la cervesa, els visitants han pogut degustar alguns dels menjars preparats per les food trucks de Torredembarra. I el dissabte, a més, es va organitzar una paella popular. A més, els menuts van poder divertir-se també en aquesta fira amb diversos inflables. I Constantí ha volgut apropar la dragonina, un element emblemàtic del bestiari popular, a tots els constantiencs. Per fer-ho, l'Associació d'Amics de la Colla Coca ha organitzat diferents activitats, com veuen, a la plaça de les Escoles Velles, començant per una trobada de mulasses del Camp de Tarragona. Hi han participat les mulasses de Valls, la dels Pallaresos i la de Falset. I s'hi han ajuntat també els cavallets de Constantí, construïts per alumnes de primària. El torn de la dragonina no va arribar fins a la tarda. Bueno, el que fa la dragonina és convidar les seves amigues. Aquest any m'ha fet una apostel pel matí de mulasses. Totes les mulasses són les federades per dins del Camp de Tarragona. També van convidar el que és els cavallers de Constantí, ja que són la canalla i és una festa per la canalla. Hi havia un grupet d'aquí del poble que té cavallets fets per nens de primària. I a la tarda continuarem amb el correfoc, que són bèsties, amigues de la dragonina. I no deixem les festes, perquè si la setmana passada el Cuber es traslladava a l'època del bandolerisme, aquest cap de setmana ha celebrat la seva festa major. Veïns i visitants han gaudit amb actes molt diversos per honorar els copatrons Santa Úrsula i Sant Pròsper. Cercaviles, concerts i espectacles han omplert els carrers del municipi. Dissabte, a més, hi va actuar un grup de flabiols i tambors de la Provença. Un dels plats forts van ser les representacions del Ball de Dames i Vells, que van repassar la política municipal i nacional amb gran
grans dosis de sàtira i d'humor. I també ha estat de celebració el Pla de Santa Maria en una nova edició de la Fira del Vent. Aquesta desena edició ha comptat amb prop d'una cinquantena d'expositors dedicats a diversos sectors. Però les activitats que van atraure més públic va ser, com veuen, el camp de vol. Allà es van poder veure diversos aparells com ultralleugers fent acrobàcies i sobrevolant aquest municipi de l'Alt Camp. La inauguració de la Fira aquest any va anar a càrrec del conseller de Territori de la Generalitat, Josep Rull. I amb aquest repàs festiu arribem a la pausa d'aquest informatiu. Tornant, gaudirem del festival de golf del Nàstic a Còrdoba amb un resultat inèdit fins ara. Els Grana van guanyar per 1-5 amb l'actuació estel·lar d'Uche i Barreiro. Doncs sí, el Nàstic abandona la zona de descens a la segona B per primer cop aquesta temporada i ho fa amb un resultat, podríem dir, històric. És el primer cop que els Grana aconsegueixen, Sergi Amat, 5 punts com a visitant. Sí, 5 gols en aquest cas, en un mateix partit a la segona divisió. Sí, i al futbol professional. Ni a primera havia passat ni a segona divisió. L'últim record en un partit de Lliga similar ens fa viatjar fins al 2004, quan el Nàstic jugava a la segona divisió B i va guanyar el camp del Palamós 1-6. Però insistim, això a segona divisió, al futbol professional, no havia passat absolutament mai. Noms propis d'aquests gols? Dos. El de darrere, el que tenim darrere que ens acompanya un altre dia, igual que entre setmana, que també va ser després de la victòria del Granada, i que ho torna a ser protagonista, Uche. Al costat d'ell, parella de ball, Manu Barreiro. Dos gols d'Uche, dos de Manu Barreiro, un altre amb pentes i rodolons, ara ho expliquem, de Juan Delgado, en definitiva, 1-5, i el Nàstic, que per fi, primera setmana en tota la Lliga, surt del descens. Ara, si s'acabés la Lliga, ens salvem, mireu. Ens quedaríem tot el dia de gust parlant del Còrdoba 1 Nàstic 5 si no fos perquè Omar Perdomo ha caigut lesionat, pateix una fractura del peroné que a l'espera de noves proves mèdiques el deixaran entre 2 i 3 mesos fora dels terrenys de joc. En definitiva, Perdomo no tornarà a jugar el 2017 i esperem que estigui més que a punt de cara al segon tram de temporada. Molta força pel futbolista canari, insistim, la mala notícia, lesionat a la segona meitat de la gran victòria del Gimnàstic de Tarragona. En parlarem de tot plegat, cap de setmana, visita l'Alcorcón al nou estadi. Més esport d'aquest cap de setmana ja ha passat amb una nova derrota del Voli Sant Pere i Sant Pau a la Superliga. Segona jornada, primer desplaçament i van vèncer els sorians, el Río Duero. 3-0 davant un Voli Sant Pere i Sant Pau que a poc busca acumular experiència en aquesta categoria, jugadors molt i molt joves. 25-18, 25-19 i 25-23 van plantar cara fins al final. Veurem si hi ha més sort dissabte al vespre al pavelló del barri de Sant Pere i Sant Pau i davant l'Eivissa, que tampoc ha puntuat encara en aquest inici de Lliga. Un cap de setmana on també van passar per l'hotel Cap Salou, que va ser la seu de la 27a edició del Campionat de Catalunya de darts, amb victòria per l'equip de Malgrat de Mar, que va desfer-se de l'Olot a la final. Entre els participants destaca el club de Gà del Territori, el Camp de Tarragona, els Cossetans de Tarragona, que van acabar en 8a plaça. En l'apartat individual, felicitats pels tarragonins Gabriel Oliver i Elena Bueno, van ser els millors representants locals d'aquest català de darts. Bé, després de la informació esportiva, fem una ullada al primer cap de setmana del Festival Internacional de Cinema de Vilaseca, que ha obert ja portes, arribant amb una secció oficial que serà el proper cap de setmana, però que, com dèiem, aquest dissabte i diumenge ja ha començat escalfant motors al certamen que ja es desenvolupa a Vilaseca. Vilaseca s'ha convertit durant un cap de setmana en un plató cinematogràfic. La culpa s'ha de buscar en la proposta in situ emmarcada dins el FICBI, el Festival Internacional de Curtmetratges de Vilaseca. Una proposta que amplia les pretensions d'un festival que, a banda d'exhortar els cinèfils a visionar una quarantena de curts escollits entre un miler de propostes, també convida potencials directors a elaborar un curt en 2 dies i amb Vilaseca com a escenari. És una manera de trobar-se gent, es coneixen, es passen junts el cap de setmana i poden gaudir del cinema i de Vilaseca. 7 equips han participat enguany d'aquesta secció del festival. El resultat, 7 curts amb localitzacions de Vilaseca d'una durada de 3 minuts de temàtica lliure, però partint d'un objecte entregat per l'organització. Molts tenen ja una idea preconcebuda al seu cap
i just abans de fer el tret de sortida del festival, doncs li donem un element que han d'afegir a la seva història. Llavors això els hi fa treballar una mica més el cap de setmana per poder adaptar amb una mica de coherència l'objecte a la seva història. El curt guanyador es projectarà en el marc de la secció oficial del festival, que arriba el proper cap de setmana. Abans també es projectaran una desena de curts d'animació amb projeccions pensades per a escolars. Diumenge s'entregaran els premis. I record de visitants durant el primer cap de setmana de Clicània Montblanc, gràcies al pont del Pilar. Més de 13.000 persones han passat per aquest festival durant aquests primers 4 dies. És la mateixa xifra, atenció, d'assistents amb què es va tancar l'edició de l'any passat, que recordem que dura 2 caps de setmana. Enguany el Festival Popular de la Joguina de Playmobil arriba a la seva desena edició. Sobre l'antiga Roma, de temàtica medieval, un parc d'atraccions, indis i fins i tot de la popular sèrie Joc de Trons, fins a 11 diorames s'han pogut veure al Festival Clicània de Montblanc. Aquest esdeveniment, centrat en el món del joguet Playmobil, ha batut rècord de visitants aquest primer cap de setmana i han anat més de 13.000 persones. És la mateixa xifra d'assistència dels 2 caps de setmana de l'any passat. Aquestes bones dades són gràcies a la coincidència amb el pont del Pilar. Vam superar una miqueta les expectatives, vam tenir un públic que ens ha visitat molts anys, però també hem notat que tenim molta gent que ve per primer cop aquí a Clicània, i això, doncs, la veritat és molt satisfactori, perquè aquesta fira vol dir que va creixent i es va donant a conèixer arreu del país. A banda de mirar, també es pot triar i remenar. A Clicània es poden trobar peces i figures úniques d'aquest joguet tan popular, i enguany, per celebrar el desè aniversari, s'ha volgut donar més pes a les activitats paral·leles, com per exemple aprendre com es fa un diorama. En motiu d'aquests 10 anys també s'ha creat una exposició amb Playmòbils gegants de diverses temàtiques. Clicània continua aquest proper cap de setmana per deixar amb la boca oberta des dels més petits fins als més grans, amb aquests diorames cuidats fins l'últim detall. Doncs va, celebrant els 10 anys de Clicània, amb algunes de les imatges del festival ens acomiadem avui. Recordin que encara el proper cap de setmana segueix el festival a Montblanc. Amb aquestes imatges els deixem. Moltíssimes gràcies per la seva atenció. Que vagi bé. Adéu-siau.